Doncs saludem ara mateix el cap de l'oposició a l'Ajuntament d'Igualada, Jordi Quadras, molt bona tarda, benvingut. Molt bona tarda. Comencem, si et sembla, fent una valoració d'aquest primer any d'aquest nou mandat, de fet un any de les eleccions municipals, encara no de mandat perquè, diguem-ne, va prendre possessió, l'alcalde ja en funcions, val a dir-ho, al mes de juny, però sí que fa, diguem-ne, els 365 dies que la gent va dipositar en una urna doncs, la seva elecció en aquelles eleccions municipals. Han passat aquests 365 dies. Quina és la valoració que en fa Igualada Som-hi? Nosaltres fem una valoració de l'acció política que nosaltres hem fet a l'Ajuntament amb les eines que tenim, és a dir, no estem governant, estem a l'oposició i intentem incidir, intentem ser útils des de l'oposició, des d'aquest punt en el qual estem en aquest mandat. Sí que és cert que som el primer grup de l'oposició, a diferència de l'altre mandat, vam créixer i vam augmentar la nostra representació a l'Ajuntament fins a ser el primer grup de l'oposició i pels vetos que hi van haver al seu moment, doncs l'oposició seguim sent els mateixos que érem al darrer mandat, no per voluntat nostra, sinó pels vetos d'altres formacions cap a la nostra. A partir d'aquí, com que no és possible un govern alternatiu per aquests vetos doncs, que hi va haver, el que és possible és incidir des de l'oposició en l'acció de govern, i és el que nosaltres fem des del nostre grup per ser útils, per no ser una oposició del no a tot, d'estar braços creuats i escalfar la cadira. Ens intentem involucrar en el que és la gestió de la ciutat amb la força que tenim i des del lloc on som, que repeteixo és l'oposició. I en aquest sentit, durant aquest any, ho vam explicar la setmana passada, fem una valoració positiva de totes aquelles accions que han estat iniciativa nostra i que a través de diferents acords amb el govern hem pogut dur a terme, com per exemple els 12 pisos públics d'habitatge de lloguer assequible que s'estan construint i que acabaran a finals d'aquest any de construir-se al carrer de Sant Carles. 12 pisos al servei de joves, famílies, gent gran que tenen necessitats de vivenda, que a la nostra ciutat és molta. També hem fet valoració d'una altra iniciativa, com és la bonificació de l'IBI, de la meitat de l'IBI, per a aquelles famílies que instal·len plaques fotovoltaiques a casa seva. Se n'han beneficiat ja 262 famílies. O també, per exemple, els bons joves, que van arribar a gairebé 1.000 joves aquest passat Nadal, aquestes targetes de compra local pels joves de la nostra ciutat. Un altre dels programes dels quals estem molt orgullosos d'haver impulsat des de l'oposició amb la negociació al govern és la recuperació del programa Lèxic, que és un programa que facilita la comprensió lectora a aquells alumnes amb més dificultats. Es fa un treball extra amb aquells alumnes que tenen més dificultats de comprensió lectora i és un programa que busca l'èxit educatiu i que està servint en aquests moments. Se n'estan beneficiant 30 alumnes de la nostra ciutat. I en l'àmbit de la mobilitat, la reforma de les escales mecàniques que han començat aquest mes de maig i que aquesta setmana nosaltres hem explicat àmpliament, les escales mecàniques del carrer de Sant Magí, també la moció que vam portar al ple per impulsar el comerç d'Igualada, l'inici de les obres del carril bus a l'AV23 d'entrada a Barcelona, també el compromís del Ministeri de Transports que vam obtenir a la tardor per accelerar les inversions per millorar l'autovia A2 i, d'altra banda, la creació per primera vegada a Igualada, a instàncies del nostre grup, d'una subvenció per les entitats de la nostra ciutat perquè puguin disposar d'un protocol contra l'assetjament sexual. I, per últim, l'oficina d'ajuda a tràmits virtuals que ha beneficiat 131 persones en el seu primer any de funcionament, que també ha estat iniciativa del nostre grup. Per tant, el llistat és ampli, el llistat d'allò que podem explicar a la ciutadania de la nostra utilitat a l'Ajuntament durant aquest any, en totes aquestes accions que al final el que volen és aportar solucions als problemes reals de la gent, perquè darrere cada una d'aquestes accions que hem impulsat des d'Igualada Som-hi, el PSC i el grup ciutadà Igualada Oberta, hi ha persones amb noms i cognoms, hi ha gent que se n'està beneficiant i a la qual estem sent útils des del nostre lloc a l'oposició. I que si nosaltres no haguéssim posat aquests temes sobre de la taula, aquests temes no serien una realitat avui en dia a la nostra ciutat. Clar, el paper de ser útils d'aquest mandat d'Igualada Som-hi seria el mateix paper que va fer Igualada Som-hi en el mandat anterior, en els 4 anys anteriors? Nosaltres volem ser útils i fer una política en positiu sempre, en qualsevol circumstància. El mandat passat també vam estar a l'oposició, en aquell moment no lideràvem l'oposició, ara sí, i també vam optar... Però hi havia vetos, per exemple, el mandat passat? Sí, el mandat passat. Hi havia un veto clar a l'inici de mandat on hi havia dues forces que volien governar amb el nostre suport extern des de l'oposició sense deixar-nos entrar al govern fins que no passés
l'escuma del procés o la sentència del procés. Això també és un veto. I també hi va ser el mandat passat. Aleshores, amb les eines que tenim i el lloc on estem i amb la suma que nosaltres aconseguim fer, doncs optem per fer la millor política, la més útil possible. Ens agradaria, evidentment, i per això ens hem presentat a unes eleccions, fer-ho des del govern, i creiem que tenim el millor programa que podria tenir Igualada de govern si nosaltres poguéssim estar governant. Aquest és el nostre objectiu, però en el mentrestant, entre eleccions i eleccions, nosaltres el que intentarem és dur a terme alguna d'aquestes propostes que tenim en el cas que poguéssim governar des de l'oposició. Clar, aquí, és a dir, Igualada Som-hi permet la governabilitat del govern a canvi de que moltes de les idees, projectes que Igualada Som-hi portaven al programa electoral doncs es puguin dur a terme, però clar, aquí hi ha partits de l'oposició que assenyalen Igualada Som-hi com un dels responsables de la pujada d'impostos a la ciutat d'Igualada. Les pujades d'impostos per l'any 2024 s'han produït no només a Igualada, s'ha produït aquí a la comarca mateix, a Montbui un 15%, a Vilanova també unes quantitats molt importants, a Sabadell, a Reus, s'han produït a moltes altres ciutats i crec que en el seu moment, per qui ho vulgui entendre, van estar explicades per l'increment dels preus de l'energia, per l'increment dels tipus d'interès marcats pel Banc Central Europeu, per l'increment de l'IPC dels contractes que l'Ajuntament té amb empreses terceres i també per l'actualització de la retribució del personal marcat, en aquest cas, pel govern de l'Estat. Les causes... Una altra cosa sí, després en volem fer política i en volem fer una politiqueria, millor dit, d'anar a treure un rèdit polític, però la situació a tots els ajuntaments per aquest 2024 tenia un horitzó d'augment de despesa que l'Ajuntament ha d'afrontar sí o sí, i molts ajuntaments com el d'Igualada van optar per aquesta actualització dels impostos. Evidentment a ningú li agrada que això sigui així, ni a nosaltres tampoc ens agrada, però hi ha moments en els quals un ha d'exercir la responsabilitat, perquè ets regidor de l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament funcioni, i l'Ajuntament ha de funcionar tant si ets al govern com si ets a l'oposició, i en aquest cas hi havia uns motius, ens va semblar doncs, que eren justificables, que eren fàcils d'entendre, i que no només va passar a Igualada, sinó que va passar a Reus. Si només hagués passat a Igualada, aleshores sí que la situació seria absolutament diferent. Però tots aquests motius s'hi van trobar molts i molts altres ajuntaments de Catalunya. Mataró mateix, també, per exemple, ja va anunciar que cada any pujarien un tant per cent els impostos per fer front a aquesta situació sobrevinguda que es va produir a finals del 2023. Fa unes setmanes enrere es van aprovar una pujada de taxes i preus públics de llars d'infants, les escoles de música, teatre i art un 5,1%. Aquí Igualada Som-hi va votar en contra. Sí, en aquest cas, i el govern no sabia des de feia 2 setmanes abans del ple, que no hi havia cap element que justifiqués. A nosaltres ens agrada ser responsables i explicar-ho. En el primer tema li he dit que hi havia uns números sobre la taula i una vegada estudiats hi ha unes conclusions, agradin o no agradin, però hi ha unes conclusions i s'han de fer unes coses. En aquest cas de les taxes no hi havia cap element que justifiqués l'increment de taxes d'un 5,1 que proposava el govern. Aquest increment ve donat perquè el govern l'any passat, en any electoral, va fer una pujada a zero, que vol dir que no va actualitzar els preus de les taxes. Per tant, el que volia o el que pretenia era que aquest 2024 menjar-nos 2 actualitzacions de preus. La de l'any electoral 2023, que no es va atrevir a fer per interessos electorals, cosa que diu molt poc de la seva responsabilitat i el seu rigor a l'hora de governar, que per interessos partidistes congeles unes taxes i l'any següent les apuges al doble del que tocaria. I aquesta és la situació, no hi havia cap element que ho justifiqués. Nosaltres podem entendre que les taxes, els preus públics d'aquests serveis s'actualitzin, per exemple, en base a l'IPC, que era d'un 3,1 a finals d'any. Això és una actualització que tothom pot entendre i qui no ho entengui, doncs, és que no ho vol entendre, però al final l'IPC és un barem que marca en quin moment es troben cada preus i per tant podíem entendre que hi hagués una pujada en base a l'IPC, aquesta és la proposta que nosaltres havíem fet, el govern es va mantenir en el seu 5,1, una pujada injustificada i exagerada que no tenia cap raó de ser. Acuseu el govern municipal d'improvisar en aquest cas. No d'improvisar, sinó de no haver fet els deures quan tocava
que era el 2023, com cada any es fa, actualitzar els preus d'aquestes ordenances en funció del cost de la vida, congelar-les perquè això no tingués un desgast davant de les eleccions i aleshores pretendre l'any següent fer una doble pujada perquè s'ha de recuperar la de l'any electoral que no s'ha fet i fer la de l'any en curs que toca. I això no és que sigui improvisació, jo crec que això està planificat de manera prematura i pensant-se que la gent ho comprarà, i això no és una manera d'actuar responsable ni planificadora. Clar, aquest va ser un punt que es va aprovar amb el vot de qualitat de l'alcalde després que hi hagués un empat a 10 vots. Els 3 partits de l'oposició sumen 11 vots, el govern municipal en suma 10, per tant aquestes taxes diguem-ne es podien haver quedat sobre la taula sense aprovar, però l'absència d'un regidor d'Igualada Som-hi doncs va propiciar aquest empat a 10 i que l'alcalde pogués utilitzar el vot de qualitat per desencallar aquesta situació i que les taxes s'acabessin aprovant. Aquí hi ha hagut partits com Esquerra Republicana que ha insinuat que aquí alguna cosa estranya ha passat quan un regidor d'Igualada Som-hi no va assistir precisament en aquest ple. Bé, en el mandat passat li recordo que la regidora d'Esquerra Republicana, Montse Argelich, no va assistir al ple en el qual es va fer una de les aprovacions del pla de mobilitat i tots els partits de l'oposició van votar en contra i el pla de mobilitat va quedar aprovat amb aquest vot de qualitat de l'alcalde. A nosaltres no se'ns va acudir ni ens va passar pel cap intuir maquinacions, intuir coses estranyes. Vull dir, al final hem de fer una crida també al respecte dins l'Ajuntament i no aquesta politiqueria de veure conspiracions a tot arreu. Ja li dic que en el passat va passar amb una regidora precisament d'Esquerra Republicana, o el dia que van votar les plantes baixes va passar amb la regidora de la CUP, Eva Pedraza, que no estava al ple. El que passa és que és un punt que necessitava sí o sí la majoria absoluta i no va prosperar, però si hagués fos un altre punt que no hagués fos urbanístic, que tenen uns condicionants molt estrictes dels punts urbanístics perquè necessiten 11 vots i no una majoria simple, doncs el dia que va faltar la senyora Pedraza, si no hagués fos aquest punt, hagués fos un altre, l'alcalde hagués pogut aprovar el seu punt amb el vot de qualitat. L'altra cosa que ens hem de preguntar és l'ús del vot de qualitat. Jo, que com a periodista he estat seguint molts anys els plens de l'Ajuntament, normalment s'actua en fair play. Quan falta un regidor i amb aquesta absència es reconfigura, diguéssim, el repartiment de forces a l'Ajuntament, jo sempre el que havia vist és que un dels grups que tindria la majoria cedeix un vot per tal de respectar igualment la representació de les forces de l'Ajuntament i que una absència per un motiu imprevist no faci alterar aquestes majories. I això hagués pogut passar el dia de les plantes baixes, hagués pogut passar el dia del pla de mobilitat o hagués pogut passar aquest dia de les tarifes. Aprovar punts importants amb el vot de qualitat ens sembla que no és un mecanisme elegant per gestionar l'Ajuntament. Si parlem de transport públic, Igualada Som-hi continua insistint en potenciar noves línies de bus entre Igualada, Vilafranca i Vilanova i la Geltrú. També demana a Ferrocarrils de la Generalitat que el tren nocturn Barcelona-Martorell acabi d'arribar fins a la ciutat d'Igualada. No sé si ens en sortirem. Sí, el tema de les comunicacions és un déjà vu constant en aquesta ciutat, no? És un debat permanent i que no ens en acabem de sortir perquè el que volem són unes bones comunicacions, no només en Barcelona sinó en altres comarques. D'una banda, el que deia vostè, el bus express cap a la zona del Penedès, Vilafranca, Vilanova i la Geltrú, la Generalitat de Catalunya, abans de les eleccions al Parlament, va anunciar, i després de que nosaltres presentéssim una moció d'acord amb els grups socialistes de Vilafranca i Vilanova i la Geltrú, les 3 capitals alhora van portar mocions al ple de l'Ajuntament demanant aquesta línia de bus express, la Generalitat va dir que durant el mes de maig seria una realitat. Bé, el mes de maig ja ha passat i de moment aquesta línia no és una realitat i seguim reclamant que sigui una realitat d'aquí poc. I d'altra banda, sobre un nou focus, i és que la Generalitat va anunciar que allargaria els horaris d'entren dels divendres i vigílies de festius entre Barcelona i Martorell amb la línia dels ferrocarrils de la Generalitat, i nosaltres aquí hem agafat aquest tema i hem dit, home, ja que s'allarga fins a Martorell, almenys que acabi de fer els 30-35 quilòmetres que hi ha fins a Igualada i que aquest bus nocturn també
el puguem gaudir els igualadins i igualadines amb necessitats de transport, perquè a la nit, a més, a diferència de l'àrea metropolitana, que tenen bus nit, a molts municipis de l'àrea metropolitana, a Igualada no hi arriba cap bus nit. L'últim bus que surt de Barcelona és a 2:15 de la nit i l'últim tren a 11:45, però després, un cop arribes a Martorelles, agafar un altre tren que arriba, un altre bus que arriba a la 1 a Igualada. Per tant, ja que s'allargava aquest tren nocturn fins a Martorell, per això vam portar una moció al ple de dir que acabi de completar tota la línia i faci aquest servei fins on acaba el trajecte, que és Igualada. Quin és l'estat de salut del comerç a la ciutat d'Igualada? Perquè també hem sentit el cap de l'oposició ser no crític, però sí que es mostrava preocupat per algunes situacions que s'estan vivint a la ciutat d'Igualada pel que fa al comerç. Sí, ens mostrem preocupats i alhora oferim solucions. De fet, la setmana passada vaig estar mantenint una reunió amb la Junta d'Igualada Comerç precisament per tractar tots aquests temes i posar sobre la taula les nostres propostes i conèixer també quines són les seves inquietuds. D'entrada, el que ens sobta és com el govern de Marc Castells està tancat en banda en aquest tema del comerç, dient que tot va molt bé i que a Igualada tot va molt bé, mentre que en altres ciutats sí que és veritat que tot va malament, però a Igualada tot va molt bé. Quan aquesta no és la realitat, quan sortim al carrer i veiem els carrers de la nostra ciutat amb locals buits o que canvien molt sovint de locals, o quan parlem amb els comerciants, que hi ha una preocupació, sobretot que ve des de principis d'any, que és quan nosaltres vam començar a detectar aquesta tendència sobre com revertir aquesta situació del comerç. Una prova de que el govern està tancat en banda és que van votar en contra al ple del mes passat, van votar en contra de la moció que nosaltres vam portar a l'Ajuntament demanant o proposant mesures per impulsar el comerç de la nostra ciutat i fer front als tancaments. El govern va dir que de cap manera, que tot està molt bé, el cofoisme aquest habitual del govern de Junts, i aquest confuisme els va portar a votar en contra, repeteixo, d'una moció que era no resolutiva, que era un pronunciament del ple de l'Ajuntament demanant mesures per impulsar el comerç de la ciutat. I el que passa és que com que la resta de partits van votar tots a favor, sí que va quedar aprovada, però dubtem que el govern l'apliqui perquè ells s'hi van mostrar en contra, no? Primer de tot, nosaltres fem referència a l'urbanisme, al tractament de l'espai públic. Creiem que la Rambla de Sant Isidre, el carrer d'Òdena i altres carrers de la nostra ciutat disten molt de ser una zona de qualitat on poder passejar amb tranquil·litat i d'un paisatge urbà ben cuidat i on poder comprar. La Rambla de Sant Isidre és el mateix carrer que tenim des dels anys 90, que és quan es va fer, ara amb l'única diferència que hi ha dues valles que el tanquen a l'inici i al final, però això, permeti'm l'expressió, és una cutrada, absolutament una cutrada. El carrer d'Òdena, que és un carrer també molt comercial, va ser inaugurat al mandat 95-99, per tant, tot el centre de la ciutat té més de 30 anys aquest urbanisme. I si anem a altres ciutats veurem com hi ha hagut inversions, com s'ha canviat i com s'ha fet més agradable aquests carrers del centre, que són, primer, els que hem de mimar més perquè la gent pugui passejar amb comoditat i pugui comprar. Després, com allargar el centre i, per exemple, com connectar el centre amb l'Avinguda Balmes, on hi ha un eix comercial també important. Aquí ho podem fer amb transformar la Rambla Nova, que és un carrer que sembla una carretera, bé, està fet. Quan hi passava la Nacional 2 tenia la mateixa estètica que ara, tant la Rambla Nova com la Soledat. Són dos carrers als quals s'hi ha d'actuar i sobretot perquè siguin més agradables perquè més gent hi vagi a viure. Són carrers que hi ha o solars, a la Rambla Nova hi ha 3 o 4 solars a tocar del centre de la ciutat en un carrer que hauria de ser dels més sol·licitats, i a la Soledat hi ha molts pisos abandonats i també una situació de degradació, no? A part de treballar el que hem de fer dins del centre, també quins afluents cuidem perquè al centre hi hagi més activitat. I una oportunitat perduda en aquest sentit va ser el carrer de la Virtut, que ja ho vam recordar fa 4 anys, quan el govern de la ciutat, en lloc de fer que fos un carrer de vianants pacificat per connectar el centre amb la zona del mercat, va acabar aixecant el carrer per tornar-lo a fer igual, que és amb voreres i circulació de cotxes sense cap mena de restricció, i la gent passeja com pot, o per la calçada o per la vorera. No? Actuacions en l'espai urbanístic, o més vegetació en determinats punts de la ciutat, o més espais de descans en determinats punts d'aquest recorregut comercial, precisament sense anar més lluny, fixar-nos, per exemple, en el que fan els centres comercials o de les Glòries o de la Roca, altres centres comercials on el seu recorregut
el dissenyen molt bé amb espais amb llum, espais amb vegetació, espais amb zones de descans, i fan que de cara al comprador sigui un espai, un recorregut atractiu per fer. Doncs buscar això també aquí a la nostra ciutat. D'altra banda, segon punt, proposem actualitzar el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, sobretot pensant en el rec, perquè no pot ser que a tocar del centre d'Igualada tinguem una taca negra buida de 30 hectàrees. És que això, qualsevol alcalde, és que seria de les primeres coses que faria a tocar, és a dir, com a través de la planificació urbanística, obrint els usos del barri del Rec més enllà de l'industrial, que és el que legalment en aquests moments es pot fer, l'únic que es pot fer a la gran majoria del Rec, com amb un pla urbanístic actualitzat i fent que s'hi pugui fer també ús residencial, ús comercial, ús d'equipaments, altres usos, creatiu, cultural, doncs fem que aquest barri tingui vida i vagi gent a viure. Al Rec hi poden cabre 5.000, 6.000, 7.000 persones, és a dir, que de mica en mica, a anys vista, evidentment, i per fases, puguem començar a fer que aquest barri tingui vida, perquè el comerç el que necessita és gent vivint-hi a prop. Si no hi ha gent vivint-hi a prop, el comerç no sobreviu. I tenir aquesta gran taca de 30 hectàrees buida i fosca a tocar del centre de la ciutat, evidentment té conseqüències amb el que passa al centre de la ciutat i apaga el centre de la ciutat. Si això fem que estigui viu, l'activitat que fluctuaria a la resta de la ciutat seria moltíssima i el centre seria una de les zones doncs, que se'n beneficiaria. I un tercer punt és aconseguir dissenyar entre Igualada Comerç, l'Ajuntament i altres actors de la ciutat, com per exemple el sector de la restauració, una experiència de compra a la igualadina. Això seria de veure com es concreta, no? Però que per anar a comprar un comerç, si fas una compra de X diners, tinguis un descompte amb una beguda a un bar o amb un menú a un restaurant. I que amb aquest mateix tiquet, i si fas una compra d'X diners, tinguis un descompte o un 2x1 al Teatre Municipal d'Ateneu a l'abonament de temporada, o tinguis un 2x1 al cine de l'Ateneu, o altres ofertes culturals de la nostra ciutat. No? Com podem lligar el que és comerç, oci i restauració, que són 3 punts que fan que molta gent fa per distreure's, per entreteniment, i que per tant aquí a la ciutat podrien estar lligats. O també descomptes en l'ús d'instal·lacions esportives o en entrades, per exemple, a l'hoquei, al pavelló de les Comes o altres esports de la nostra ciutat. No? Com podem lligar i dissenyar una experiència de compra a la igualadina que impliqui els diferents actors que ens poden ajudar a ser tractors. I això no vol massa els diners, és voluntat i és lideratge per part de l'Ajuntament per establir això. I un tercer punt que hauria d'anar lligat també a l'oferta de compra és el tema de l'aparcament, els acords que hi hauria d'haver per part de l'Ajuntament i no deixar-ho només als mateixos comerciants, acords des de la part pública, des de l'Ajuntament, cap als aparcaments soterrats de Cal Font i de la plaça de la Creu, perquè també hi puguin haver avantatges d'aparcament en el cas que es consumeixi als comerços de la nostra ciutat. Per acabar, el tema de les escales mecàniques. Aquesta setmana Igualada Somia ha presentat justament davant de les escales mecàniques aquesta intervenció que es farà en els 2 trams i a més, diguem-ne, ha aprofitat aquesta intervenció per posar sobre la taula 2 noves propostes, diria que agosarades. És que s'ha de ser agosarat en política, perquè si no ets agosarat, si ets conformista, no fa res, no? Ja està bé tot tal com està. S'ha de generar debat i obrir escletxes de que les coses poden ser diferents. Un exemple és precisament les escales mecàniques, no? En el seu moment va ser un agosarament aquesta instal·lació. Aquest estiu farà ja 22 anys de les escales mecàniques, ningú s'imaginaria ara al carrer Sant Magí sense escales mecàniques, no? Per tant, estem parlant de canvis d'aquests que es fan permanents, memorables, i que tothom ja dona per fet i sembla que hi hagin sigut tota la vida. Anem per parts. Una part dins aquests acords de pressupost que hem arribat amb el govern, perquè és la manera que tenim d'incidir en la política, repeteixo, no podem fer-ho des del govern perquè se'ns va vetar, i no cal que digui qui, però hi va haver una formació abans de les eleccions municipals que ja havia de dir que no ens faria alcalde ni a nosaltres ni al grup de Junts. Per tant, doncs la pregunta és a qui volien fer alcalde, no? Si ni no fer alcalde ni el primer ni el segon, que són els únics que poden aglutinar unes majories, doncs és no fer que no passin coses a la ciutat, no? Al final, aquests vetos, doncs degut a aquests vetos estem fent aquesta política útil que li deia al principi,
I un dels punts és la reforma de les escales mecàniques. Nosaltres ens havíem cansat al mandat passat de demanar al govern solucions per les avaries contínues que hi havia a les escales mecàniques. Fins i tot vam fer un estudi i vam fer una proposta de canviar els contractes de manteniment de les escales perquè el temps de resposta fos molt més ràpid, molt més urgent, escurçar els temps de resposta i també obligar l'empresa a tenir peces de recanvi a l'estat espanyol i no a Alemanya, com passa en aquests moments. Vam fer diferents propostes per evitar les avaries i els temps d'espera, no van prosperar perquè el govern no les va comprar i al final el que vam acabar proposant és que es reconvertissin i es reformessin totes les escales mecàniques perquè si no les avaries eren dia sí, dia també. I això ho vam aconseguir impulsar i és una realitat i esperem que per Festa Major ja siguin una realitat aquestes noves escales mecàniques. Això mateix ho farem també amb l'ascensor de Fàtima. Ja sap vostè també que hem estat el grup que més ha batallat per intentar evitar tantes avaries a l'ascensor de Fàtima. També vam fer una proposta dels canvis de contracte de manteniment, no va ser acceptada pel govern i finalment al llarg d'aquest any s'ha de canviar l'ascensor de Fàtima, també fruit d'un dels acords de pressupost amb el govern. Una vegada tinguem al dia aquestes dues infraestructures, nosaltres plantegem també, i ho portàvem al programa electoral, dues propostes més per acabar de resoldre ja per sempre més aquest desnivell nord-sud que té Igualada, que és un dels grans reptes que tenim pel que fa a la mobilitat a peu, aquesta diferència entre el nord i el sud i aquest desnivell que hi ha per comunicar els barris d'una banda i de l'altra. Les escales mecàniques tenen un problema i és que les persones amb cadira de rodes no hi poden entrar, o les persones amb caminador, per exemple, tenen dificultats, i jo he parlat amb persones amb cadira de rodes que han de fer tota una volta des del Poble Sec, per ubicar-nos des de la Sagrada Família, per exemple, per anar al centre, baixen carretera de Manresa, fan tot el parc de l'estació i aleshores van al centre. Això és una pèrdua de temps i és una injustícia per totes aquestes persones que tenen dificultats de mobilitat que hagin de fer això i no hi hagi una altra solució. I el que proposem és que el carrer Santiago Rossinyol, que és un carrer que va paral·lel al carrer Sant Magí i que porta del carrer Carme Verdaguer fins al carrer de la Salut, té un desnivell molt més pronunciat que el carrer Sant Magí, ubicar un elevador en aquest carrer per a aquestes persones amb cadires de rodes, amb una necessitat concreta i amb una solució concreta que seria aquest elevador que ubicaríem al carrer Santiago Rossinyol. I d'altra banda, en els altres dos laterals de la ciutat, carrer Lleida i Avinguda de Balmes, ja ho sap tothom, creiem en aquestes alçades, és la instal·lació de rampes mecàniques per salvar aquest desnivell nord-sud. Rampes mecàniques com tenen Granollers, com té Santa Coloma, Badalona, Santander, i els seus veïns les disfruten, les utilitzen i són un canvi espectacular en el seu dia a dia. Doncs això ho volem també per la gent d'Igualada. És una inversió que l'Ajuntament pot assumir i que es pugui fer aquestes rampes mecàniques. Són dues propostes que formen part del nostre model de ciutat, perquè el nostre model de ciutat, la mobilitat a peu, l'ús de l'espai públic té moltíssima importància i posar-ho fàcil perquè la mobilitat a peu sigui segura i còmoda, i amb aquestes propostes, és a dir, la renovació de les escales i l'ascensor, la instal·lació d'aquest elevador i les dues rampes mecàniques, solucionaríem ja per sempre més aquests problemes que causa una ciutat amb un fort desnivell entre el nord i el sud. L'ascensor i les mecàniques, això va en camí i ho hem aconseguit. Les altres propostes segueixen formant part del nostre model de ciutat, del nostre programa, i incidirem per poder-les dur a terme, si podem, des de l'oposició, o si no, quan estiguem governant, el nostre compromís, evidentment, és que siguin una realitat. Doncs Jordi Quadras, cap de l'oposició, Igualada Som-hi, gràcies per haver vingut. Fins la propera, que vagi molt bé. Moltes gràcies.